Va ser un dia molt especial, el primer dia que ens vam poder tirar a l'aigua, perquè mai havíem estat tant de temps sense estar flotant a una piscina i el moment de tirar-se va ser com un cúmul de sensacions que crec que mai havia experimentat i va ser molt emocionant. I bueno, va servir una mica per tornar a recordar lo molt que ens agrada l'aigua i lo molt que ens agrada estar pues això, flotant i nadant i ballant dins l'aigua, o sigui que va ser un dia molt maco. Realment no vam estar 100% parades perquè vam estar entrenant molt. Teníem uns horaris superestablerts i durant el matí fèiem un gimnàs que ens enviaven a casa. Després ens connectàvem online i fèiem alguns entrenaments online juntes i a la tarda el mateix. Llavors no hem estat 100% parades. Per tant, la tornada ha sigut molt diferent tornar a l'aigua després de tant de temps, però almenys físicament ens hem notat molt millor gràcies a tot això. Ara mateix el que sabem és que tenim el preolímpic a principis de març i fins llavors no tenim res. I tot això, si tot va bé, i després també tindrem l'europeu al maig i si ens classifiquéssim pels Jocs, doncs a finals de juliol. Doncs jo crec que els Jocs Olímpics sempre ha sigut un somni molt gran, ja sé que és molt típic, però per tot esportista els Jocs Olímpics ja la paraula ja posa la pell de gallina, però a més aquests Jocs jo crec que seran molt especials, que tothom tindrà com una història darrere molt, molt única i tinc ganes de ser allà i de poder nedar també per tota aquesta gent que ho ha passat malament i ha tingut molts problemes amb el Covid-19 i no sé, crec que serà un moment encara més especial del que solen ser uns Jocs, doncs aquests jo crec que seran el doble d'especials, o sigui que els espero amb moltes ganes. Bueno, la veritat és que ha sigut una mica estrany el tornar com a la nostra normalitat, el veure les seves companyes després de 2-3 mesos i no poder abraçar-les, no poder donar-los un petó. Al final, sí, passem moltes hores juntes i sobretot a l'estiu, que estem 3-4 mesos, 24 hores al dia, i no veure-les durant tant temps i no poder abraçar-les ha fet estrany. Bueno, la veritat que va ser una mica estrany, perquè això d'estar 2 mesos fora l'aigua jo no havia estat, jo crec que mai a la vida, i la meva sensació va ser com que el meu cos pesava moltíssim. Sí que vam perdre bastant, però a la vegada sí que el recuperar ha sigut bastant ràpid. Però bueno, per mi va ser una il·lusió perquè, ja et dic, tant de temps jo que visc a Mataró al prop del mar sense tocar aigua, ja sigui mar, piscina o el que sigui, no havia estat mai. Només arribar era com impaciència, teníem moltes ganes de llançar-nos a l'aigua, notar les sensacions un altre cop i va ser com, ostres, i l'aigua pesa, saps? No ens podem moure aquí, no arribem a l'altra punta de la piscina, però bueno, molt contentes i això que només hi havia carrils, només havíem de nedar, que és el que més odiem, jo crec, els waterpolistes, però bueno, era poder tornar a notar les sensacions, poder tornar a l'aigua després de tant temps i juntar-te amb el teu equip. Bé, crec que el més difícil per nosaltres és la situació de que de moment no podem fer joc perquè hem de mantenir la distància de seguretat i crec que no poder entrenar el que és el waterpolo, la veritat, crec que és el més difícil per acostumar-se. Molt complicat, no? Sobretot a nivell mental, perquè al final estàs entrenant igual o més del que entrenàvem abans, però a sobre no tenim competicions a la vista, o sigui que és bastant difícil. Sí, ara ho tenim tot suspès, en principi començarem al setembre-octubre amb el club i començarem a competir, però és veritat que és difícil perquè estem entrenant ara el juliol i algú de l'agost i no sabem quan tornarem a jugar o si podrem jugar. Sí, la veritat és que soc molt optimista, la veritat. Crec que el waterpolo no desapareixerà, que tant la selecció femenina com la masculina estaven fent uns grans papers a les últimes fites i crec que això seguirà sent així i espero que per molt temps. A la que s'ha pogut reiniciar els entrenaments, nosaltres ho hem pogut fer amb els 28 jugadors i jugadores que són esportistes d'alt nivell i la veritat és que ha sigut un goig. Poder tornar a entrenar les noies a la Blume o els nois al CAR, la veritat és que retrobar-se, sí que és veritat que hem començat els entrenaments mantenint mesures, sortint 3 noies d'una banda, 3 de l'altra, 3 del mig,
fins que no hi ha hagut contacte doncs, amb pilota, doncs han passat uns dies. I bueno, però hem pogut acabar el 30 de juny doncs, tocant pilota, fent alguna cosa de porteria, de llançaments. Doncs era, la veritat, un plaer veure les nois i noies entrenar un goig. Sense objectiu, perquè no hi ha ni competicions internacionals ni competicions nacionals, però a la fi i a la cap poder tornar a estar en contacte amb el teu esport i amb els teus companys ha estat molt, molt agradable. Doncs ha estat una tornada per mi sorprenent perquè la veritat és que hem començat amb una fulla en blanc, no sabíem què ens trobaríem i la veritat és que ara portem ja 7 setmanes entrenant i tot ha sigut molt progressiu i en general doncs, l'estat de forma dels nois és molt correcte i pràcticament doncs, estem aprofitant perquè sigui la pretemporada més llarga que hem fet mai, però bé, les sensacions són molt bones i diria que estem ja en un estat de forma molt òptim. Podria dir que mai havia estat sense tirar-me a l'aigua tant de temps des de que vaig començar la competició i va ser una sensació molt estranya, molt estranya. Realment ens comença a fer mal tot, no estem acostumats a estar tocant el terra tot el dia, no? Estem acostumats a una mica a aquesta ingravidesa de l'aigua i bueno, pues, intentàvem simular un entrenament el més similar possible al que normalment fem, però clar, pues, amb les eines que teníem a la nostra casa, no? Que cadascú tenia unes possibilitats i cadascú amb el que podia pues, feia l'entrenament que ens marcaven el Joe i el Juanmi. Amb això crec que hem fet un molt bon treball que ens ha ajudat a l'hora de tornar a no començar de zero. Aquest confinament ens ha fet tornar als orígens, és a dir, ser molt conscients de que tornar a la part de que fer l'esport perquè ens agradava. Arriba un punt que quan t'obsessiones pels objectius i estàs entrenant al més alt nivell, arriba un punt que t'oblides d'aquesta part, de que estàs fent alguna cosa perquè t'agrada. I moltes vegades et centres tant en l'objectiu, en la recompensa que pugui portar l'objectiu, que oblides la part de realment l'essència de l'esport i del per què t'agradava. Llavors és molt important que per mantenir la salut mental de cara que no hi ha competició, no hi ha objectiu, no hi ha manera de posar-te a prova, doncs tornis a disfrutar de l'esport, del que t'agrada, de la natació, i a partir d'aquí pues, tornar a agafar el ritme, aconseguir uns nous objectius i afrontar la competició de la millor manera possible. Hem de ser sempre optimistes i hem de pensar doncs, que d'aquí un any estarem pensant en uns Jocs Olímpics, amb els colors d'aquests tan macos dels Jocs Olímpics i hem de pensar que d'això en sortirem igual que en sortirà tota la població mundial.